Aquesta dada, el 34,36%, és molt interessant i és molt important i és molt curiosa, és molt estranya, perquè és el percentatge de quota respecte al cost salarial, ¿vale? Usualment és la norma del 30%, això. Una persona cobra 1.000 euros al mes, ¿vale? És la seva renda bruta mensual. D'aquests 1.000 euros t'està dient que necessita destinar un 34,4%, ho arrodonim a un 35%, necessita destinar un 35% al pagament del lloguer d'habitatge. ¿Vale? Això, aquest 35%, és un valor que està creixent. És un valor superior al recomanat per bancs i per professionals, que és del 30%. Sempre recomanen que no dediquis mai més d'un 30% dels teus ingressos a pagar el lloguer, perquè si no se't complica la cosa. I tant ho recomanen a persones que van a llogar, que van a viure en aquests pisos o habitatges, tant a propietaris, ¿vale? Que volen llogar, perquè s'estalvien problemes de no pagaments o de retrasos en pagaments. Per tant, si estem dient que ha augmentat un 35%, no d'un any per un altre, sinó que simplement la corba va augmentant, s'ha de tenir en compte que cada cop suposarà un percentatge més alt dels nostres ingressos mensuals el fet de pagar el lloguer. Després també entrarem a veure les diferències o la comparació entre si et surt més rentable pagar un lloguer actual a Catalunya o realment demanar un préstec o un crèdit hipotecari, ¿vale? A nivell de quotes mensuals tant d'interessos com de retorn del préstec.